Tenim un filferro de 17 centímetres. Com l'hem de doblegar per tal que formi un angle recte de manera que els seus extrems quedin a 13 centímetres? Fes pausa al vídeo, prova de resoldre'l i si no te'n surts, no t'amoïnis. Jo t'ho explico, al teu canal de YouTube preferit. Intro i comencem. Vinga, mirem de resoldre'l. Sí? ¿Quién dijo miedo, oi? Va. Diu que tenim un filferro i aquest filferro fa 17 centímetres de llarg. Molt bé, aquí ens han fet un dibuix amb el filferro ja doblegat perquè diu que l'hem de doblegar i ha de formar un angle recte, aquí també ens ho han dibuixat, i diu que els seus extrems, un extrem està aquí, l'altre extrem està aquí, els dos extrems han d'estar separats a una distància de 13 centímetres. Anem a fer un croquis. Ara jo faré el dibuix invers en aquest, però bé, és el mateix, Tenim que això... Tenim una incògnita, va. Quina serà la incògnita? Home, doncs tenim dos costats que no sabem quan mesuraran. Doncs triem un dels dos, m'és igual. Aquest, per exemple, si voleu, doncs l'anomenarem X. I per tant, la incògnita X serà un costat. O un tros d'aquest filferro. I si sabem que X és un costat, aquest altre costat, quant farà? Doncs serà 17 menys X l'altre costat. I ara explico el per què, però em sembla que tothom ho ha vist, oi que sí? L'altre costat, a veure, anem a mirar-ho. Si ens diu que tota la línia verda fa 17 i aquest tram de línia verda és X i entre tot ha de fer 17, doncs això per força ha de ser 17 menys X. Si voleu, mirant el que diu aquí, ho podem explicar encara d'una altra manera. Si resulta que un extrem A més l'altre extrem que és B fan 17 centímetres, doncs quan medeix A? Doncs A medeix, en aquest cas seria, perdoneu, B. Quan medeix B? Doncs B mesura 17 i la A que està sumant passa a l'altra banda restant, 17 menys A. Bé, com que hem dit que la A aquesta és la X, doncs bé, tenim això, 17 menys X. Molt bé, 17 menys X és l'altre costat. I ara, per resoldre això, per fer el plantejament, ens queda una altra coseta per saber, i és que quan ens estan demanant aquí que en aquesta distància entre aquest punt del filferro i l'altre extrem del filferro hi hagi una distància de 13 centímetres, vol dir que si tracem una línia aquí, aquesta línia ha de mesurar 13 centímetres. I ara me n'adono que tinc un triangle rectangle amb dos catets, que un es diu X i l'altre mesura 17 menys X, i una hipotenusa que fa 13 centímetres. I llavors dic, tachant el teorema de Pitàgores. Efectivament, el teorema de Pitàgores diu que la hipotenusa d'un triangle rectangle al quadrat és igual a la suma dels quadrats dels catets. Un catet al quadrat més l'altre catet al quadrat. Ara podria escriure un 1 i un 2 perquè són catets diferents, però no ho faré per no confondre. I per tant, ja puc escriure el plantejament. La hipotenusa d'aquest triangle quina és? 13. Doncs l'escric. 13 al quadrat és igual a un catet al quadrat, la X al quadrat, més l'altre catet al quadrat. 17 menys X al quadrat. Molt bé, 17 menys X al quadrat. Sí? Ja el tenim plantejat. Ara l'únic que caldria fer és continuar amb el procés. Com es fa aquest procés? Molt fàcil. Traiem parèntesis, plantegem l'equació de segon grau amb la seva forma general i aplicarem la fórmula. Anem a fer-ho? Vinga, pam a pam. Escric aquí. 13 al quadrat, 169. Molt bé, és igual a x al quadrat
I ara, fixeu-vos, tinc això d'aquí i puc dir que 17 menys x al quadrat és 17 menys x multiplicat per 17 menys x i agafar aquesta multiplicació i fer-la. O bé, puc recordar-me d'una de les identitats notables, i l'escriuré aquí baix de tot, que diu que a menys b al quadrat, això és un menys, és igual a al quadrat del primer, més al quadrat del segon, menys el doble del primer pel segon. Recordem això? La segona de les identitats notables, el quadrat d'una diferència. Doncs sabent això, l'aplico directament. Quadrat del primer, 17 per 17, 289. 289. Quadrat del segon, x per x al quadrat, menys el doble del primer pel segon, 17 per x, 17x, el doble, 34x, menys 34x. Molt bé. I ara ja només em falta donar-li la forma posant tots els termes a una banda i igualant a 0. Llavors farem així. 0 és igual a, tinc x al quadrat més x al quadrat, 2x al quadrat. Recordeu que les x al quadrat només es sumen, resten entre elles, no amb les x. Menys 34x. I ara, jo ho faig directament, aquest 169 que està aquí sumant el passaré a l'altra banda restant. I restarà en el 289. Llavors 289 menys 169 són 120. Doncs més 120. I ja ho tinc. Ja la tinc plantejada. Algú dirà, ostres, sortiran números grandets perquè el 34 al quadrat serà un número gran. Podem fer alguna cosa? Sí, podem fer alguna cosa. Ja ho hem dit en algun altre vídeo, que el 2 és múltiple de 2, el menys 34 és múltiple de 2 i el 120, el més 120, és múltiple de 2. Per tant, podem simplificar tota aquesta equació per 2. Anem a fer-ho. I com es fa per simplificar per 2? Home, doncs agafo el 0 i el divideixo per 2 i agafo tot això d'aquí, el segon terme de l'equació, i també tot ell el divideixo per 2. 0 entre 2 serà 0. I ara, per si us resulta una mica més còmode o visualment més no us confon tant, l'escriurem posant el 0 a l'altra banda. Doncs vinga, anem a dividir i anar-ho posant. 2x al quadrat dividit de 2 és x al quadrat, menys 34x dividit de 2 és menys 17x, i més 120 dividit de 2 és més 60, i això és igual a 0. Així és més pràctic, més fàcil, oi que sí? Sempre que es pugui simplificar s'ha de fer, ens facilita molt els càlculs i ens evita errors. I ara, també, tornem a recordar que el coeficient de la x al quadrat, que aquí no apareix, però és més 1, és la a, el menys 17, que és el coeficient que multiplica a la x amb grau 1, és la b, i el més 60, que és el terme independent, que és el coeficient que multiplica la x elevat a 0 pròpiament, és c. Molt bé, doncs ara sabent això ja puc aplicar la superfórmula, que suposo que ja te la saps o ja te l'has tatuada, una de dos. Doncs anem a resoldre això. Seria un tatuatge xulo, Vinga, va. X, bueno, la gent es tatua, no? Lletres xineses i coses que normalment no entenem, doncs mira, podem tatuar-nos la fórmula, que aquesta sí que l'entenem ja. Doncs vinga, menys 17, menys b, si és menys 17, doncs serà 17 en positiu, més menys l'arrel quadrada de b al quadrat, 17 per 17, ja ho hem fet abans i hem vist que era 289, menys 4 per a per c, menys 4 per a, que és 1, i per c, que és 60. Dividit de 2a. 2 per 1, 2. X és igual a, vinga, continuem, 17 més menys l'arrel quadrada de 289 menys 4 per 60 són 240.
i per 1 240, ja ho sabem. I llavors és tot això, dividit de 2, molt bé. X és igual a, ja veieu que això ja ho tenim a tocar, l'arrel quadrada de 49, és 49, sí? 49 dividit 2. I X és igual a 17 més menys l'arrel... no, ja no, l'arrel no, perdoneu. Esborrem ràpid. 17 més menys 7 partit 2. I per tant, tenim que la X és igual a 17 més 7 partit 2 i que la X també serà 17 menys 7 partit 2. Això és 17 i 7, 24, dividit de 2, 12. 17 menys 7, 10, dividit de 2, 5. Ara ens podem preguntar, els dos resultats que m'ha donat l'equació, i per tant que són dos resultats vàlids per a aquesta equació de segon grau, també són dos resultats vàlids per al problema? Doncs fem-nos la pregunta. Ens demana que hem de doblegar un filferro perquè formi un angle recte i que un costat i l'altre costat han de sumar 17 centímetres. Aquest valor i aquest valor sumen 17, efectivament, per tant, per ara la cosa va bé. I ens diu que la distància entre aquests dos punts ha de ser 13, i llavors si apliquem el teorema de Pitàgores, aquest 169, que és 13 al quadrat, és igual a 12 al quadrat més 5 al quadrat, que serien els dos resultats que hem obtingut. Anem a mirar-ho. 12 per 12 són 144 i 5 per 5, 25. 144 i 25 fan 169? Sí. Perfecte. Per tant, resultat. Com l'hem de doblegar? Doncs l'hem de doblegar amb un costat de 12 centímetres i l'altre de 5 centímetres. Perfectament, respost i comprovat. T'ha agradat? Sí? Doncs miraré de fer-ne més, suposo. Vinga, fins aviat. Adeu.